desacomplexats dels països catalans. Hem estat durant gairebé 3 anys que tots s'han ajuntat no per defensar Catalunya, no per defensar els interessos de la majoria dels ciutadans i ciutadanes de Catalunya, no per defensar el nostre model econòmic que sigui pròsper i competitiu, no per defensar un plans d'acollida i d'integració dels nous ciutadans de Catalunya provinents de la immigració que tingui la llengua i la cultura catalanes com a nexe. No s'han ajuntat per defensar que els nostres joves tinguin dret a un habitatge digne i a una feina estable, sinó que només s'han ajuntat per intentar descarrilar Esquerra Republicana de Catalunya de la centralitat política. És l'únic motiu que els aplega, l'intent de fer descarrilar Esquerra. Aplega socialistes, aplega convergents, aplega els d'Unió i els d'Iniciativa per Catalunya i estan emulant, estan intentant superar el mateix Partit Popular. Portem 3 anys així. Ens diuen que som un suflé, que som fruit de la conjuntura que va crear José María Aznar. Però ara els hi hem de demostrar, l'1 de novembre els hi hem de demostrar que nosaltres no som un suflé. Nosaltres representem la Catalunya emergent. Nosaltres representem aquelles classes de dones i homes treballadors i treballadores que volen una nova Catalunya amb més drets, amb més llibertat, en un territori més sostenible, amb una economia productiva fora del món especulatiu que socialistes i convergents ens han volgut posar. Que ho tinguin ben clar, no podran descarrilar Esquerra. Esquerra hi serà, amb més força que mai, que es vagin preparant. Es volien partir el país. Volien tornar a repartir-se el país com durant 23 anys. Que a una banda de la plaça Sant Jaume, a una banda hi havia Convergència i a l'altra hi havia el Partit Socialista. A una banda hi havia la Catalunya conservadora, la Catalunya ultracatòlica, la Catalunya caciquil del senyor Jordi Pujol. I a l'altra hi havia la Catalunya de disseny metropolitana, falsament cosmopolita, que era la Catalunya socialista de l'àrea metropolitana del senyor Maragall. I ara es diuen Mas i Montilla. I nosaltres no permetrem que el país es torni a aturar. No ho permetrem. Nosaltres som el motor del canvi i no els hi permetrem. I per tant, que ho tinguin ben clar, perquè quan ells s'ajunten, quan ells es reparteixen el pastís, sabeu què passa? Que és quan Madrid i quan Espanya avança més, però és més quan Espanya i Madrid ens deixen nosaltres a la cua. I aquesta és la conseqüència dels darrers 25 anys. I per tant no ho permetrem. Perquè fixeu-vos que la pregunta que us faran aquests dies és: a qui farem president? El Mas o el Montilla? O el Montilla o el Mas? Tanto monta tanto, que deien els reis catòlics de nefasta memòria. Tinguem-ho clar, aquesta no és la pregunta. La pregunta és la següent: de qui volem que depengui el govern de Catalunya? Volem que depengui del Partit Popular? Perquè fixeu-vos-hi que mireu que l'Artur Mas havia fet una bona precampanya. Estava sempre posat llegint el guió que aquell senyor que es diu Madili escrivia. No se li movia ni el flequillo. Però aquesta setmana passada va tenir una mala passada. Va tenir una mala setmana. Li van fallar les vitamines. Perquè aquesta setmana passada va anar a Madrid. I ai las, quan el senyor Mas va a Madrid, sempre la caga. I va anar a Madrid i va dir que acceptaria els vots del Partit Popular. Ho va dir el senyor Mas. Després va dir, bueno, quan va arribar a Barcelona va dir, a canvi de res. Algú de vosaltres s'imagina el Piqué treballant a canvi de res? Però el Mas encara en va dir una altra aquesta setmana. Aquesta setmana el Mas va dir que si a Catalunya hi hagués un govern d'esquerres aniria a Madrid a veure el president
president espanyol, el senyor Rodríguez Zapatero, i li diria que no val, que no hi està d'acord i que ho canviï. Us imagineu el president d'un partit nacionalista anant a Madrid a queixar-se de la decisió dels ciutadans de Catalunya, Aquest és el senyor Mas. De qui volem que depengui el govern de Catalunya? Del PP? De qui volem que depengui el govern de Catalunya? Del PSOE? Perquè fixeu-vos que si governen Partit dels Socialistes de Catalunya i Iniciativa per Catalunya, dependrem del PSOE. A la que Esquerra Republicana se l'ha fet sortir del govern de Catalunya, mireu què ha passat durant 3 mesos. Quan l'aeroport de Barcelona era sotmès a un aeroport de tercera categoria, de tercera regional, per favorir l'aeroport de Madrid, on era el govern de la Generalitat, amb els socialistes i Iniciativa. No hi eren. Manava el govern central, ha fet el que ha volgut. Quan el govern central espanyol, el govern d'Espanya, enviava persones provinents de les Canàries, fruit de l'èxode africà, i els deixava als carrers de Barcelona amb una ampolla d'aigua i un entrepà, a la vora de Déu, sense cap informació, sense cap pla d'acollida, sense cap ajut, i ni ho explicava el govern de Catalunya, on era el govern de la Generalitat? No hi eren. On era la consellera socialista de Benestar i Família? No hi era. On eren els d'Iniciativa? No hi eren, perquè el govern central fa el que vol. Ja ho sabeu que aquest any l'emissió del programa de Paco Lobatón, ¿Quién sabe dónde?, comencen per Iniciativa per Catalunya Verds aquest any, perquè no saben on són. Des que Esquerra va sortir del govern, no hi ha govern. De qui volem que depengui el govern de la Generalitat? Del PSOE? Volem que depengui d'Esquerra. Aquesta és la pregunta, i aquesta és la resposta. De qui volem que depengui el govern? Volem que depengui d'Esquerra. I Esquerra hi ha de ser, i Esquerra hi serà, per defensar el gir social que ja han fet en aquest país, per defensar l'economia productiva del treballador autònom, de la petita empresa, de l'empresa mitjana, que està farta de l'especulació i la barra lliure que tenen alguns grups, com Telefònica, com Endesa o com Iberia, que són els que protegeixen el Partit Socialista i Convergència i Unió. Volem un gir social, volem economia productiva, però volem que el procés migratori tingui un procés d'integració i d'acollida amb una llengua i una cultura, la nostra, la llengua i la cultura catalanes. Aquesta és la nostra consigna. I això només ho farem nosaltres. Al Partit Socialista no els interessa la integració, la incorporació, l'acollida dels nous catalans, i menys que es faci amb la llengua i la cultura del país. I Convergència tampoc li interessa, perquè la dreta només vol l'immigració per explotar-la laboralment, per fer baixar els sous dels treballadors d'aquest país, per fer dumping contra la nostra classe popular. Per tant, tinguem-ho clar, llengua i cultura nacionals, gir social, economia productiva, llengua i cultura de Catalunya, la llengua catalana. I perquè volem un horitzó, ara ens parlen tots de gestió, ara és l'hora de la gestió. Doncs no, jo us dic que ara és l'hora de l'autodeterminació, ara és l'hora de la reivindicació. Espanya ha donat tot el que ha donat, això ja no dona més de si. Per tant, tinguem-ho clar, volem que el govern de Catalunya depengui d'Esquerra i que no n'hi ha prou amb la gestió. Ara és l'hora també de la reivindicació, perquè hem d'anar més lluny fins que el nostre país sigui lliure, independent i socialista. Moltes gràcies.